senyor Mundó. Molt bona nit. Bona nit. Ha anat tot molt ràpid, està anant tot molt ràpid, la tensió està pujant també molt ràpidament. Creu que anirà més això els propers dies? Som a 9 dies del referèndum. Bé, la tensió, no sé si la paraula és tensió, està clar que hi ha molts esdeveniments i està clar que la majoria de qüestions que es van succeint com a novedoses totes tenen a veure amb el mateix, que és amb aquesta repressió i amb aquest abús de les institucions i de la llei que el govern espanyol ha decidit aplicar sobre els ciutadans de Catalunya, sobre molts ciutadans de Catalunya, sobre les institucions de Catalunya i ara veiem sobre també les entitats que pretenen i estan ara al punt de mira acusades ni més ni menys que d'un delicte de sedició. La Fiscalia avui mateix, amb aquesta denúncia que presenta l'Audiència Nacional, està apuntant clarament a les entitats sobiranistes acusant-les d'una cosa tan greu, i ja ho heu comentat fa una estona, i és exactament així, tan greu com un delicte de sedició que té uns requisits imprescindibles, que és la violència. I sembla... S'esperava que arribessin fins aquí, fins a l'extrem de demanar aquesta petició de delicte, que realment hem hagut d'anar al Codi Penal per veure quines eren les condicions. S'esperava. En lògica jurídica i en lògica política no es podia esperar, perquè en lògica jurídica, ja s'ha comentat, no té ni cap ni peus, i per tant només algú amb mala fe i amb intencionalitat pot centrar ara l'atenció en això, i en lògica política no en té. Tampoc, perquè és evident que per més vegades que ho repeteixin, per més que ara haguem sentit avui tots els ministres com lloros parlant de tumultos, perquè és justament el terme que expressa el Codi Penal, tothom que viu a Catalunya i tothom que està ben informat sap que no hi ha hagut ni un sol episodi de violència ni un sol episodi de tensió, perquè totes aquestes concentracions que hem vist aquests dies són absolutament festives, absolutament pacífiques, amb gent de totes les edats, de totes les condicions, i per tant són, al meu entendre, i crec que, tal com ho veu la majoria de ciutadans de Catalunya, l'intent de construir un imaginari, probablement fora de Catalunya, que justifiqui prendre mesures excessives, mesures desproporcionades i mesures que no coincideixin amb la realitat. Sentir avui el portaveu del govern, la vicepresidenta o el ministre de l'Interior parlant de tumultos i parlant de violència i parlant de tensió i parlant d'agressions i presentant querelles per part de la Fiscalia General de l'Estat, que és un òrgan que el nomena el Consell de Ministres, és evident que aquí hi ha una intencionalitat, i em recorda, si em permet i acabo, a tots aquests anys que hem viscut, per exemple, les polèmiques lingüístiques, en què s'ha intentat explicar a l'Estat espanyol que Catalunya vivia un conflicte lingüístic quan els ciutadans de Catalunya no percebíem en absolut aquesta situació. Doncs ara, aquells mateixos que s'havien inventat un conflicte lingüístic, avui s'inventen que els carrers i les places de Catalunya hi ha episodis de violència. El cas és, conseller, que des de fa uns dies hem anat veient com la cosa anava pitjor, podríem dir, no? Perquè d'una banda... Molt pitjor, hi ha hagut detencions polítiques. Exacte, hi ha hagut detencions, s'han declarat suspeses dues lleis molt importants pel procés, com són la de referèndum i la de transitorietat. A més, hi ha totes aquestes querelles contra, bé, ara contra l'ANC, contra els presidents d'ANC i Òmnium, tots aquests càrrecs detinguts. Tots els membres del govern, contra la mesa del Parlament, contra alcaldes. La sindicatura electoral que ha hagut de ser cessada avui, també la clau de les finances la té el ministre Montoro, amb tot plegat. Amb una ordre. El que li vull dir, anem cap al col·lapse? Aquest país va cap al col·lapse? Aquest país no ha d'anar cap al col·lapse. És evident que el govern espanyol deu haver decidit que és el millor que li pot passar als ciutadans de Catalunya, als ciutadans de l'Estat espanyol, posar-los contra la paret. I probablement ha pensat que posant-los contra la paret els ciutadans de Catalunya acotarien el cap, demanarien disculpes i s'amagarien a casa. I ha passat exactament el contrari. El que han fet els ciutadans de Catalunya és topar-se amb la pitjor cara de l'Estat espanyol. Aquests dies veiem com l'Estat espanyol ens està ensenyant la seva pitjor cara, cara que segurament recorden persones molt més grans, anava a dir que jo, i probablement que nosaltres dos, en què han viscut episodis que els recorden, recorden èpoques en blanc i negre, i els ciutadans de Catalunya el que han fet és dir que ja n'hi ha prou, que no estan disposats per un interès partidista del govern del Partit Popular a suportar l'ús i l'abús de les institucions, de la llei. Per exemple, pretendre, com va dir el fiscal general de l'Estat, que si cal detindrien a 700 alcaldes, és una desmesura
incomprensible. I amb els Mossos d'Esquadra, conseller, avui el conseller Forn apuntava que aquest moviment, aquests reforços que estan arribant de policia espanyola cap a Catalunya, era una intervenció encoberta dels Mossos d'Esquadra. Creu que això pot arribar a passar? Pot arribar a passar, si evidentment ens estan explicant que als carrers i places de Barcelona i de Catalunya hi ha violència i estan convençuts d'això, volen fer creure a la gent que això és així, no hi ha cap motiu per pensar que no voldran aprofitar per, amb premisses falses, posar les mans sobre la policia de Catalunya. Des d'unes premisses deia que no es compleixen, perquè ara veiem com el ministre de l'Interior envia una carta al conseller d'Interior dient, miri, li enviaré reforços perquè si necessita... Miri, si el conseller d'Interior necessita reforços, ja els demanarà, però és que, a més, el ministre de l'Interior està mentint perquè aquests 4.000 policies ja han arribat. La carta la podria haver enviat fa 15 dies, no, l'envia ara segurament per blanquejar una actuació que, de fet, ja s'ha produït i és evident que l'Estat espanyol ha decidit passar-se pel clatell les seves normes, ha decidit aplicar en els ciutadans de Catalunya la Constitució espanyola com si fos el Codi Penal. Perquè és així. Resulta que les persones que no pensen com el govern espanyol tenen suspesos de facto alguns drets fonamentals. Hem vist com s'intenten anul·lar actes públics, hem vist com es registren impremtes, hem vist com la policia, que té molta feina, té com a prioritat preservar l'ordre públic i té en el context català, espanyol i europeu una prioritat molt clara, que és la lluita i la prevenció contra el terrorisme jihadista amb una alerta 4 sobre 5 i és la prioritat, no dels Mossos d'Esquadra, de totes i cadascuna de les policies. I veiem com el govern espanyol, com el Ministeri de l'Interior, dedica uns esforços com mai havíem vist a combatre una cosa tan intrínsecament lligada com és un referèndum amb la democràcia i es dedica a perseguir paperetes i es dedica a perseguir urnes. I en canvi, i acabo amb això, quan aquest estiu hem vist cues infinites a l'aeroport del Prat i esperàvem que vinguessin 50 guàrdies civils, no hi havia manera. Ara, que s'han de dedicar a perseguir paperetes i urnes, 4.000. En fi, jo crec que això sol dona la mesura de la desproporció i de la irresponsabilitat del govern espanyol en tot això. Però fem l'exercici contrari. Per part del govern de la Generalitat i de Junts pel Sí i de la CUP, i em remeto als plens del dia 6 i del dia 7 de setembre, no es van passar també pel clatell, i agafo una expressió que acaba de fer servir vostè, alguns formalismes, si més no? Doncs, de funcionament del Parlament? A la convocatòria d'un referèndum i aprovar les normes perquè es pugui fer un referèndum pot ser moltes coses i que cadascú ho qualifiqui menys un delicte. La convocatòria i la celebració d'un referèndum no és cap delicte. I això no ho dic jo perquè sigui, com segur molts ciutadans de Catalunya, molt partidari de fer un referèndum a Catalunya. Ho diu el propi Codi Penal. L'any 2005, i concretament la llei 2/2005, perquè si algú ho vol comprovar, vegi que no m'ho estic fent venir bé, que no m'ho estic inventant, expressament despenalitza el delicte de convocatòria i celebració del referèndum. I, a més, l'exposició de motius d'aquella llei diu que, evidentment, això no pot ser delicte, perquè una resposta penal a algú que convoca un referèndum és desproporcionat. Per tant, el que ha fet el govern espanyol, abusant dels tribunals, fent saltar pels aires la separació de poders, és intentar construir una ficció jurídica, intentant posar en el camí altres delictes com la desobediència o la malversació o la prevaricació per intentar construir un relat dient que un referèndum és il·legal. I ho hem de dir ben clar, perquè ho diu el Codi Penal o ho diu fa molt pocs dies un exmagistrat del Tribunal Suprem o ho deia ahir mateix l'exfiscal superior de Catalunya, el senyor Mena, en què deia que el referèndum no és delicte. D'acord. En tot cas, aquest referèndum sí que està suspès pel Tribunal Constitucional, que és l'òrgan que es dedica a vetllar perquè totes les normes respectin la Constitució. Ara mateix està suspès. Les persones que el dia 1 d'octubre, si hi ha urnes, vagin a votar, a què s'arrisquen? A res. No els hi pot passar res? A quin delicte cometran? Anar a votar en un referèndum que està prohibit. Bé, si això és un delicte, i crec que fa un moment... Digui-m'ho vostè, que és l'especialista. No, és una pregunta retòrica. Evidentment, no estic fent l'entrevista. Votar no és cap delicte. Si convocar un referèndum no és cap delicte, votar encara ho pot ser menys. És a dir, seria... I, en fi, deixi-m'ho explicar diferent. Si votar
fos delicte, serà que no estem en una democràcia o no estem en un estat de dret. I, per tant, els ciutadans, quan van a votar en un referèndum i en unes eleccions, estan exercint de manera principal un dret fonamental que és el de la llibertat d'expressió, que és el dret al pluralisme polític i que és, en definitiva, el de la participació ciutadana en una qüestió que ho hem de tornar a dir, encara que ho hem explicat moltes vegades, que és una qüestió de naturalesa política. I el gran problema, i jo crec que els ciutadans de l'Estat espanyol han de sentir, jo crec que en molts casos, vergonya pel que està fent el govern espanyol en l'abús i en la repressió que està aplicant a les institucions i als ciutadans de Catalunya. Jo crec que molts ciutadans de l'Estat espanyol senten vergonya del seu govern quan veuen que una qüestió que és de naturalesa política, que s'ha de resoldre en el marc de la política, passa la patata calenta en els tribunals perquè resolguin això. I cap jutge, cap tribunal ni cap sentència, i això ho dic jo, i ho diuen els propis tribunals, i ho diu el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i ho diu l'expresident del Tribunal Constitucional, cap tribunal resoldrà una qüestió de naturalesa política. I no només no ho resoldrà, sinó que pel camí el que estan fent és carregar-se la percepció d'independència judicial, i Espanya en això, quan la Unió Europea ho pregunta a tots els ciutadans de la Unió Europea, Espanya ocupa, en quant a la percepció que tenen els ciutadans d'independència judicial, el lloc 28 de 28. Jo crec que tenen deures pendents i estan fent un flac favor a la política i a la justícia. Senyor Mundó, conseller de Justícia de la Generalitat, moltes gràcies per haver vingut avui a 8 al dia. Bona nit.